and you're sure you've had enough in this life. Let yourself go, 'cause everybody cries.
ahí arriba. Un aplaudiment, anem a escalfar la plaça. Vinga, fiquem de mans ben fort. M'ho vaig apuntar. Sempre he pagat 30 pessetes a les institutrius. Qui li va parlar de 40? Vostè, senyora, no he parlat amb... Passarà amb la història així, tal qual. M'agrada la salut dels lectors. Li trauran el queixal finalment? O el segrista s'escaparà? La que em fa semblar més gran del que sóc. L'any passat vaig tenir la grip... No? I doncs, confesseu, on aneu tan empoloinat? Feu molt de goig? Veureu, benvolguda Natàlia, és que voldria que m'escoltéssiu un moment. Sí. Potser us vindrà així de sorpresa i fins i tot tinc por que us enutgeu, però... I didn't know what to do. I was tired, I was hungry. I thought